Siguin tots benvinguts a històries curtes en espais tancats. Quant de temps? No sé qui és. ¿Sabéis a comprar un mercat? Sí, sempre dic a comprar un peix, és boníssima que m'agrada això. Em sembla que de la feina no és. No sé, no hi cap, no sé qui pot ser. Preguntaré per la família. I la família? Ai, filla meva, la meva mare fa poc que ens va deixar. Perquè tu te'n recordes de la meva mare, no? Oh, i tant! Ni idea. Per Déu. Ai, i una altra cosa, a veure si et cuides una miqueta, perquè la veritat és que t'he tocat un A més, m'insulta. Adéu, que va tornar d'aquell viatge de l'Àfrica. Ah, sí que va anar, i tant, sí. Ai, Cristina, què passa? Que figura? A quina figura? Aquella figura tan lletja que ens va portar la Carolina de Ai, l'Àfrica. sí, el meu amiga. Antoni, mira, Antoni, unes goteres. Ui, mira, la veïna de l'Aina es va deixar l'aixeta oberta tota la nit, perquè la pobeta, saps què passa? Que el seu marit va arribar a casa i li va dir, ets una dona. I llavors ella va prendre un munt de pastilles i la va dir, ui, i ella va quedar corrida. Por, veritat? Sí que tinc por, sí. No n'ha de tenir tanta de por, dona. Això només és una eslineta. Sí que m'està dient que el marit la deixa aquesta per el tema de l'empresa. I tant, que li dic i li repeteixo. Ai, jo ja tinc unes ganes d'entrar dintre. Sí, perquè tinc ganes de veure la cara de la banyuda i la lletjota aquesta. Vinga, parla de dinar, què aneu a dinar? No, que no volem molestar. Vosaltres em molesteu. Diu una vegada que ve gent del poble. No, un altre dia. Això, Ja que ve un altre dia que jo vull donar festa. com és que insisteix a la gent per quedar-se a dinar? Per educació, es diu una vegada. Però no vostè dos, 3 vegades. Però, bon profit. Bon profit. Com es nota que el peix és fresc d'avui? Això té gust a peix podrit. No ens pot ni menjar. Enllancem al bateu. No, que la fora. Ai, el xerro! És que tinc molta curiositat. Fa temps que ho són? Ah, sí, fa molt, sí. I què? Van començar juntes? Ah, no, primer vaig començar jo, després la vaig començar amb ella i ja s'hi va afegir. Sí. O sigui, que ella és la que porta els pantalons. No, per provar. Què diu? Si vol, pot provar ara mateix. No sé què els hi regalarà. Ai, però què és el que et van oferir ara tu aquesta dona? Sí, Què volem ara? Segur que volem. Miri, les muntanyes i el riu. Home, miri, jo que ja he anat 3 vegades amb avió. Arriba a impressió, sembla un mapa de col·legi. Simpàtica. Que poca paciència tenen la gent avui en dia. No pots dir ni hola, no pots dir res, ni et saluden. Els antipàtics que fan. Home, de dormir, dona. De dormir. I tu, què és això que menges? No menjo, mare, això no es menja. Això s'ensuma. Què passa la mala boca, mare? Per no respirar que no